Canviar la percepció del risc del conductor i sensibilitzar-lo davant els danys irreparables que pot causar constitueix un factor clau en els cursos de recuperació de punts a Catalunya, un factor que contribueix de forma clara a la reducció d'infraccions. Aquesta és la conclusió de l'estudi sobre l'eficàcia dels cursos de sensibilització portat a terme per la Càtedra de Formació i Educació Viàries de la Universitat Autònoma de Barcelona i el Servei Català de Trànsit. Que es dona informació adaptada a la manera de pensar de la persona i del grup, utilitzar el grup com un factor també de pressió, l'anàlisi de si té l'hàbit, si n'és conscient i com el pot canviar, és un altre factor, i quan ja està preparat, llavors amb la víctima introduïm valors de respecte a la vida, de tal manera que volem conductors que quan condueixen expressen, demostren l'estimació que tenen a la seva vida i a la vida dels altres. A l'estudi s'analitzen les dades de 12.358 alumnes que el 2010 van participar en els cursos de recuperació del permís de conduir i de recuperació de punts. Després d'assistir a les classes de sensibilització, els resultats són sorprenents. El 53% dels alumnes no cometen cap infracció durant els següents 24 mesos. Aquests cursos tenen una part, diguéssim, cognitiva, una part d'informació, on el formador viari té un paper destacat. La part conductual, que és l'alumne, on expressa o sent els seus hàbits, costums al volant. I la part emocional, que és la que porta el testimoni, és el factor clau determinant on l'alumne, amb els coneixements, amb la informació que ha rebut del formador viari, amb les seves actituds al volant, veu quins són els resultats que es poden provocar a la carretera, que és el factor del testimoni, el factor emocional que té un gran pes en aquests cursos. La puta, yo no puedo levantarme de aquí, aunque quiera no puedo. 21 años, por una imprudencia, una gilipollada que he cometido. Aproximadament l'1% dels conductors i conductores catalans són els que perden el total dels punts del carnet per conduir i entre un 7 i un 8% són els que perden algun punt i passen per compte aquests cursos per la seva recuperació. I és veritat que aquesta conscienciació, aquest canvi d'actituds, aquesta formació específica amb aquest tipus de col·lectius, amb un interès en què l'actitud sigui diferent perquè són reivindicatius i per tant tenen una incidència més alta en la sinistralitat, doncs aquest canvi d'actitud faci que realment es puguin reconvertir i aconseguir conductors i conductores molt més prudents, molt més segurs. Un estudi de l'Hospital de la Vall d'Hebron conclou que més del 40% dels conductors que perden tots els punts responen a algun trastorn psicopatològic. Detectar i tractar aquest trastorn resulta vital per a disminuir de manera dràstica la reincidència d'aquests conductors. El que es pot fer, sí, és que aquella gent que ja ha perdut el carnet de conduir tingui l'obligació de fer una exploració psicopatològica. No per reexcluir-los, perquè tota la gent pot tornar a conduir, però sí per fer un diagnòstic i per abordar un tractament. I si no fan un tractament, aleshores sí que se'ls ha de retreure el carnet de conduir perquè són perillosos. L'objectiu de tots aquests treballs i polítiques de sensibilització és aconseguir el repte marcat per la Unió Europea, una taxa d'accidentalitat zero l'any 2050.